capítol d'avui recorrerem el Solsonès, la comarca on hi ha més boscos de pinassa. Visitarem les vivendes de les diferents espècies de pigot. Ells entren per aquí i els polls estan aquí baix. Assistirem a la transformació d'aquests troncs de pinassa en taulons per fer mobles de cuina i menjador. Ens enfilarem per veure de prop una espècie amenaçada, el ratpenat de vora blanca. Entre els dits, diguéssim, han desenvolupat tota una membrana que els permet perfectament volar. I aprendrem com aquesta planta s'utilitzava de metge pels olis de llum. El nostre protagonista d'avui és una espècie de pi, la pinassa. Els boscos de pinassa representen només el 8% de la superfície forestal de tot el territori. Són boscos que exigeixen certa humitat i pluges abundants, per això es troben a la Catalunya interior. Avui recorrerem la comarca on hi ha més pinassa, la del Solsonès. Em fa moltíssima il·lusió veure un bosc de pinassa, diguem-ne, en bona gestió, no? Un bosc regular, amb un sistema de clarides, amb un criteri, diguem-ne, sostenibilista, ecològic. Estem en un bosc de pinassa. Contràriament al que normalment diem, no són les acícules, les fulles del pi, també se li pot dir, sinó que és una espècie de pi, que és aquest. La major part d'espècies de pins suporten bé els focs naturals, diguem-ne, però aquest ho passa molt malament. Concretament, en el cas dels incendis que hi va haver el 94 i el del 98, va produir una pèrdua d'un terç dels boscos de pinassa de Catalunya. És un arbre que tendeix a créixer molt i concentra la capçada en el terç superior. I veiem exemplars que superen els 30 metres de llarg, realment és un bosc imponent. Si ens fixem en el sotabosc, regenera, hi ha alguns pins joves, però sobretot hi ha molt més roure i l'acompanyen tot un seguit d'arbustos d'ambients més aviat humits, atlàntics. El terra és una gramínia, és el que li en diem el braquipòdium o el fenàs, i és pràcticament impenetrable. No sé quant de temps, quasi des de Rússia, una abraçada, què tal? Fa 25 anys que el gestiono, amb l'enginyer que em va assessorar. Vam prendre una decisió molt important i molt poc usual aquí al Solsonès, que va ser transformar aquest bosc d'irregular a regular. No, al Solsonès tots els boscos són irregulars, vol dir que es talla un arbre d'aquí, un arbre d'allà. En canvi, el regular, que és com es fa a tota Europa, és anar tallant durant tota la vida, traient-lo dolent, fent aclaridors i estassades, i deixar aproximadament 200-250 peus dels millors arbres, els que en podríem dir arbres de futur, per hectàrea. Què es aconsegueix amb això? Abaratir molt els costos i sobretot obtenir una fusta d'alta qualitat. Aquí hem vist arbres de 30-35 metres, aquests arbres només és tirar-los a terra i pràcticament tallar a la mida que volem. Sabíeu que el bosc de pinassa no regenera si es crema? De fet, no rebrota, com seria l'alzina o el roure, o no surt de llavor, com seria el cas del pi blanc. Quan hi ha un incendi, el problema és que cremen tots els arbres productors de llavors i no hi ha aquesta regeneració. Cal que hi hagin molts arbres adults que produeixin aquests pinyons i que afavoreixin la regeneració natural. Per això, en els incendis de la Catalunya central a finals dels 90, van cremar grans extensions que encara, avui en dia, no han regenerat boscos de pinassa. Caram, escolta, quina impressió. Ei, Glòria, què tal?
Ostres, quin tros d'instal·lació, Què ens pots ensenyar, diguem, de les línies de recerca que esteu fent en aquests moments? Sí, us ensenyaré alguns exemples perquè veieu el que fem i a què ens dediquem. Vinga. Per on sortim? Aquí. Jo espero sempre, que diu molt. Hola, què tal? Com estàs? Buenas, ¿qué tal? A nivell tèrmic, la possibilitat que té la biomassa forestal és molt gran, val? Perquè estem parlant de rendiments en l'aprofitament tèrmic exclusivament del voltant del 90-95%. Val? O sigui que estaríem parlant de molts megawatts que es podrien suplir amb biomassa forestal i estarien substituint, per tant, doncs, combustibles fòssils amb tota aquesta incidència que tenen en el medi ambient. Però, i aquests sectors frisançosos que estan intranquils, que diuen la biomassa, acabarà amb els boscos del país? Aprofitem un 10% del que creixen els boscos cada any. És a dir, que fins a arribar a la situació en què poguéssim patir perquè hi ha una sobreexplotació dels boscos, falten moltíssims anys i s'hauria d'animar molt tot el tema de la biomassa i del consum de fusta. En aquest moment és una benedicció que es faci servir la biomassa com a combustible, perquè elimina aquest combustible del bosc i fa que els boscos siguin menys vulnerables en cas d'incendi forestal. Ja m'ensenyes ara. Ara et porto a una àrea que t'agradarà molt perquè és un tema que sé que t'interessa, que és el tema dels bolets, que et farà 5 cèntims d'original. Podeu fer prediccions respecte a si hi haurà anyada o no haurà anyada i de què serà, de quin tipus de bolet i on? Sí, más o menos podemos decir que sí. Nuestros modelos se basan principalmente en la climatología, además del tipo de bosque, de la estructura del bosque, y realmente es muy importante el papel, en función sobre todo de cómo se alimentan este tipo de organismos. Tenemos algunos que se alimentan de materia orgánica y lo que hacen es, como dijéramos, el papel de recicladores. Otros tenemos, por el contrario, que matan algún tipo de árboles, haciendo una selección positiva dentro del ecosistema. Y hay otros, los más interesantes, que son los que viven en simbiosis con las raíces de determinados tipos de vegetales. Tenemos que tener en cuenta que si estos hongos no están en el suelo, los árboles no pueden vivir. Escolta, i ens podries ensenyar, perquè veig que a l'entrada tens com unes maquetes, no? Sí, tenemos unas reproducciones de cerámica, el rovellón, Sí. bastante claro, y luego tendríamos los que nos pueden causar algún tipo de problema. Interessant. En este caso estamos hablando de Amanita phalloides. És el bolet que ens produeix més problemes cada any. Sempre, cada any hi ha morts, perquè té un aspecte bondadós. És un bolet que és maco, que no fa mal olor, és una altra manita, ¿no? Aquí es otra manita. Dentro del grupo de las amanitas tenemos las que son las peores y dentro que es la mejor. Aquesta és la més bona, que diu que és el bolet més bo, no? L'amanita dels cèsars, sí, no? Del César, sí. Fijaros sobre todo la diferencia, ¿no? El color. Principalmente el color de lo que es el sombrero, un color naranjado, que podría más o menos, según la lluvia, se podría esto de color más o menos amarillo y demás, que podría dar confusión. La clave fundamental es el tema del pie, que es bastante robusto. Tenemos todo lo que es el anillo, las láminas de lo que es la parte de aquí que es bastante separado. El color tirando a verdoso. El Ob de Reig tiene láminas de color amarillo dorado, y esta no. Jo crec que seria una de les característiques per poder diferenciar entre estas dos. Ja estic molt content, Juan, ja estic molt i molt content perquè realment és un bolet socialment molt problemàtic, és el més problemàtic, sens dubte. Sí. Podem parlar dels paisatges odors. De fet, arribant aquí, se sent una olor forta de buxina, que és el principi actiu que està en les fulles del boix. És una fusta, sobretot la fusta, molt interessant històricament,
a partir d'una fusta de fibra curta, blanca, molt densa, de la qual se'n fan diferents productes, entre ells els boixets de les puntes de coixí i sobretot les culleres, en aquest cas de boix, i les llosses i les forquilles, que les feien en deixos pastors i a vegades els flaviols. És un espai de cria preferent d'ocells com el passarell. Durant centuris el coneixement del medi ha estat molt important per la gent que vivia en el territori. El coneixement del medi volia dir trobar plantes per curar, però també trobar plantes funcionals. Blanera perquè ara faré un petit atemptat ecològic, però molt petit, tot sigui per la ciència. És una planta que és molt peluda, molt estomàtica, i això era el ble. Feien el ble per la llum d'oli, posaven a dintre la llum d'oli, el candil en castellà, quedava untat d'oli, ho encenien i era el ble, la metxa, diguem-ne, no? Per tant, no tenien ferreteries, però sí que tenien recursos a la natura. Aquest és un exemple, la blanera, fins i tot el seu nom, blanera, ve de ble, de l'encenall per l'oli de llum. Un dels elements importantíssims del bosc és la biodiversitat animal. Ara hem quedat amb el Jordi Camprodon, que és un dels grans especialistes en biodiversitat faunística. Aquí tenim diferents nius de picot que els han fet precisament amb fusta morta, que és un element que normalment es retira del bosc, però en canvi que és molt important, perquè el bosc sigui complex, sigui un bosc que es pugui defensar ell mateix, per exemple, de plagues forestals, de malalties, del risc d'incendi, i fins i tot s'ha comprovat en alguns estudis com aquesta complexitat fins i tot pot arribar a augmentar la productivitat del bosc. Això cal que quedi clar, perquè realment sembla que si no hi ha intervenció contínua, està molt bé. Nosaltres, fins i tot amb la gestió forestal, podem arribar a afavorir aquests elements i fer boscos que siguin alhora més productius i alhora més interessants des del punt de vista de biodiversitat i de paisatge. Tu has parlat, en aquest cas concret, de pigots. De pigots, sí. Aquest seria un ocell, diguem-ne, no? Sí. És més una espècie o...? Són diferents espècies. És l'únic ocell que és capaç de construir-se el seu propi niu en el que sigui el tronc d'un arbre. Aquí tenim 3 exemples. Si anem de petit a gran, aquest d'aquí seria un niu de picotet. Hem de pensar que això és una branca seca d'un pollancre. Per dormir com a joc prefereixen aquestes branques primes. Després, quan crien, ja han d'escollir un habitacle més ampli, que carguen els ous i els polls. El niu aquest, de natural, estaria com a mínim a aquesta alçada o més alt, habitualment més alt, entre 8 i 10 metres, perquè com més alt és, doncs més difícil és que el puguin depredar. Llavors, el segon en grandària és el picot garser gros, que aquí tenim el niu, i en aquest cas, que és un tronc també de pollancre, fixeu-vos que és bastant més gruixut, l'hem obert. Ells entren per aquí i aquí tenen la cambra. I els polls estan aquí baix. Per tant, necessiten un cert diàmetre de tronc per poder fer el niu. Si al bosc no hi ha aquest element, no hi ha fusta morta amb peus, doncs aquest animal tindrà dificultat per poder trobar lloc on criar. El picot compleix una funció molt important perquè genera cavitats pels altres animals. Aquí podrà criar-hi una mallarenga, podrà criar-hi un pica-soques, s'hi podrà picar un ratpenat. I després, el més gran seria aquest. Fixeu-vos que el forat, el diàmetre del forat és més gran, que aquest seria de picot verd. Veiem que també té una cambra bastant gran. Tot això ho ha excavat el picot, Ells són insectívors. Doncs l'abundància de picots permet controlar plagues d'insectes. Per un pupulicultor, tenir picots en la seva pollancreda és el millor que pot tenir, perquè se li mengen totes les orugues defoliadores del pollancre. En aquest bosc hi ha un artiodàctil característic, que és el cabirol. Una espècie que va desaparèixer de Catalunya al segle XVIII i va ser reintroduït, és a dir, una espècie que una vegada verificat que el XVIII desapareix, fa uns 30 anys
es va procedir, a través d'un programa, a la seva reintroducció. En aquests moments, l'èxit de la introducció és total. Tant és així que en aquest bosc mateix de Pinassa podem veure un exemplar. I hi ha unes poblacions realment creixents que a hores d'ara volen dir que hi ha una pressió sobre el substracte herbàcid d'aquests boscos que el fa molt interessant. Tot i que a vegades aquests cabirals, s'ha de dir, que en algunes zones que hi ha poblacions molt grans poden entrar en alguns conreus i tenir algun cert impacte en àrees agrícoles, però això en tot cas és un mal molt menor. El que podem dir és que aquesta reintroducció ha estat un èxit i en qualsevol cas també té un cert interès cinegètic. Una plantació d'un arbre que de fet és cultivat, que en aquest cas és la noguera. Què tal, Jaime? Com estàs? Bona tarda. El que estem fent ara mateix és la poda. Llavors, la poda és la part més important de la gestió d'una plantació de frondoses per producció de fusta de qualitat. Una frondosa és un arbre que té la fulla ampla. Tot això és una fulla. També es diuen planifolis, perquè la fulla és plana, a diferència de les coníferes, que són aciculifolis. L'objectiu de la poda és produir fusta de qualitat. Fusta de qualitat. Quina qualitat té la noguera? La noguera és l'espècie que més valor rep al mercat, sempre que el tronc tingui unes condicions adequades. Hauria de tenir un mínim de 3 metres de llarg, sense cap branca ni cap defecte, i un diàmetre aproximat de 45 a 50 centímetres. Quin seria el torn de tala? Aquesta es diu que tenen uns 10 anys, no? Exacte. Aproximadament, en condicions productives, estaríem al voltant dels 35, 40, 45 anys. Crida molt l'atenció tanmateix la quantitat d'aquesta mena de vegetal. Què és una xantori, això? Sí, són uns líquens que creixen. No és cap problema, no, per l'arbre. L'arbre té un creixement molt vigorós i molt fort, i segons va creixent va trencant el líquen, i alhora el líquen es torna a ficar per sobre de l'arbre. En condicions mediterrànies, el factor més limitant per la producció forestal, per la producció vegetal en general, és l'aigua, especialment l'aigua durant l'estiu. S'ha de tenir en compte que aquest tipus de terreny són petits bancals de mitja muntanya, estem ara per sobre de 700 metres d'alçada. Llavors, el problema de la precipitació és que està malament repartida durant l'any, la precipitació més forta és durant la tardor i la primavera, mentre que a l'estiu les temperatures són molt elevades i la precipitació és baixa. Fixeu-vos bé, els gestors forestals, els propietaris forestals estan invertint ara en una cosa que colliran recol·lectaran els seus nets. Molt amable i molt interessant. Vinga, moltes gràcies. Endavant, que vagi molt bé. Vinga. Les pinasses del Solsonès, un cop talades, tenen com a destí final aquesta fàbrica. Aquí arriben troncs de totes mides i formes, i d'aquí sortiran convertits en taulons de conglomerat que acabaran a les nostres cuines, menjadors i oficines. Des d'on us ve aquest pie? D'un radi d'uns 100 quilòmetres al voltant de la fàbrica. Després rebem estella, que és procedent de la trituració del tronc, reciclat i serradures. De tot això fem unes neteges i triturem i ho convertim en viruta. I llavors el taulero està conformat per les capes exteriors, és material fi, serradís, que en diem nosaltres, i la part interna, estelles de poc tamany. Això barrejat amb resines d'urea formol és el que li dona la consistència al taulero. Després hi ha un segon procés, que és el recobriment d'aquest taulero, que es fa amb un paper especial impregnat, que pot ser blanc, negre, color imitació faig, epí, errora, el que sigui, i inclús hi ha les planxes d'acabat que donen diferent brillo, poro, hi ha diferents textures per donar l'acabat. I d'això nosaltres no ho fem, però és el que avui en dia es fan els mobles, sigui moble de cuina, moble juvenil, moble d'oficina, moble d'estar. Molt bé, doncs si et sembla, veurem el procés. Perfecte, magnífic. Cap problema.
nosaltres en diem la manta formada, el sàndwich que hem parlat abans, aquí comença la premsa, aquí per efecte de temperatura i de pressió, escalfem, es cou i al final surt el taberó ja fet. Allà podem veure com el tallem, és una cosa curiosa perquè el tallem en diagonal, perquè el taberó va avançant, l'hem de tallar en diagonal perquè si no no el podríem tallar. I llavors passa pels voltejadors aquells que veieu, que allà el que fem és refredar, perquè si aquest taler s'apilés tal qual surt en calent, rebentaria, perquè ocuparia tanta calor que al final rebentaria. Aquí té el procés de refredament, i després una vegada s'ha refredat, s'apila, i d'aquí ja passa la secció de licadores, perquè el taberó tal qual no s'hi podria enganxar res a sobre. S'ha d'obrir el poro perquè si no no s'hi podria enganxar ni un laminat, ni una melamina, ni un PVC, res. Mireu, quina hermosura. Aquí arrapada, a la roca, a la fissura de la roca, el crespinell vermell, una planta rupícola, fisurícola, que va ajudant a trencar la roca i que popularment se li diu arròs de bruixa o arròs de pardal. És un exemple d'alta especialització en un medi tan hòstil, amb uns canvis de temperatura, amb neu, amb glaç, amb fortes insolacions, acompanyat d'aquest xicot que ja l'hem vist en altres llocs, que és el geogràfic, el líquen geogràfic, junt amb aquest altre líquen groc, que és la xantòria. Aquests van fissurant, tenen una acció fissurícola, van desfent la roca i la van convertint en sorra. Aquesta eina és curiosa, no? És com aquelles eines de mans per anar a bastar figues, això. Sí, això és el que en diem un cabiscopi, que és una eina que hem construït especialment per poder fer la revisió, per intentar descobrir tots els ratpenats que ocupen això, un forat, una escletxa, un niu de picot, o fins i tot una caixa niu com aquesta que hem posat especial aquí de ratpenats. El ratpenat és un animal, un vertebrat interessantíssim, que té la dissort que culturalment té repudi social. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Històricament s'ha associat a la bruixeria, a males coses, fins i tot a les pel·lícules aquestes de por, el Dràcula i tot plegat, no? Ens interessa especialment les espècies forestals perquè són aquelles espècies de ratpenat, per un costat, moltes de les quals estan amenaçades a nivell europeu i per tant tenen una importància cabdal. Martí, hem trobat els ratpenats. Interessant, no? Molt bé. Fixa't. Estaven dins la caixa. Ara es tracta de veure aviam què són. De fet, aquí el que veiem, petits, si us hi no? fixeu, són 2 adults i les 2 cries, d'acord? I cada cria va amb la seva mare. Entre els dits, diguéssim, han desenvolupat tota una membrana que els permet perfectament volar amb una agilitat extraordinària. I com és que s'orienten? És més que no piquen amb els arbres a bosc. No, perquè tenen un radar extraordinari. Ara mateix, per exemple, el que està és fent crits d'ultrasons i llavors a partir dels crits, a partir del rebot, sap perfectament quines figures i què hi ha al seu voltant per conèixer perfectament metro a metro o centímetre a centímetre exactament què. Tot el paisatge sonor, diguéssim. Sonor. I veu, però no té una agudesa visual com podria tenir un altre mamífer i menys com nosaltres. Sí, són molt petits. Aquestes espècies, que és el que se'n diu ratpenat de vora blanca, perquè té una franja bastant marcada a tota l'ala de color blanc. Durant l'hivern el que fan és un repòs, diguéssim, entren en torpor, que se'n diu, que llavors el que baixen és l'activitat del cor i sempre intenten mantenir aquella temperatura entre els 0 i els 3 graus els hi va perfecte, perquè d'aquesta manera es mantenen constant durant l'hivern. Aquells hiverns que a vegades puja de cop en un febrer les temperatures, que llavors els pot despertar, i com que són de metabolisme molt grans, han de sortir a alimentar-se. I això és un greu problema perquè llavors no hi ha insectes. Normalment només en tenen una de cria. Van canviant molt sovint de cavitat. Si pots trobar un dia la mare amb la cria amb una cavitat junt amb altres mares amb cries i després l'any demà igual ha canviat, s'han dut la cria a coll i se l'han dut en una altra cavitat. Si et sembla, la deixem amb la mare perquè això sí que és una mica delicat i els portem cap a la caixa. Sway with me